Alfaro, 200 anys de llum, pintar la llum i escoltar el paisatge. Per a Nicolás Alfaro Bieva, el paisatge no només es mirava, també s'escoltava. Va estar influït per Joaquim Vayreda, un dels grans representants de l'escola d'Olot, i gràcies a això es va convertir en un referent de la pintura de paisatge natural. L'any 1878 va exposar la seva obra a Madrid i el 1880 ho va fer a la Sala Parés a Barcelona, una de les galeries més importants del moment. Aquestes exposicions van consolidar el seu prestigi com a artista. A més de pintar, també era músic, tocava el piano i el violí i entenia l'art com una experiència completa que unia sons i imatges. També va participar en la fundació de la Societat de Belles Artes de Tenerife, contribuint a la vida cultural de la seva terra natal. La seva pintura transmet silenci, atmosfera i emoció. No només representava la natura, sinó que ens feia sentir-la. Alfaro no només pintava paisatges. Pintava sensacions.